Ferran Adrià, el millor cuiner del món, com s'ha apressat a presentar-lo l'alcalde, ha alertat en començar el pregó de les festes de la Mercè d'aquest 2013 que no seguiria el guió fixat. El xef, això sí, ha insistit en que la cuina és felicitat i la que es fa a la capital catalana s'ha de gaudir i exportar. Aquesta ciutat és una ciutat meravellosa, amb una gent meravellosa. Som l'enveja de mig món. I jo crec que d'això hem d'estar orgullosos. Anem a disfrutar, anem a disfrutar d'aquest moment, perquè això és un altre fet d'aquesta societat. Sembla que no vulguem disfrutar dels moments meravellosos. I en concret ha insistit en la cuina contemporània de les generacions que pugen. Aquesta generació de cuiners contemporanis que per primera vegada en la història fan una cuina barcelonina contemporània. Contemporània vull dir d'autor, de restauració. El que fan la gent que veieu aquí i fora de Barcelona, això és cuina catalana. I diuen, hosti, és molt raro. No, el raro és tu. No n'hi ha menjar raro, n'hi ha gent rara. Per Ferran Adrià, la innovació i la creativitat són claus per a la restauració i de retruc per al futur de la ciutat i del país. Es pot fer creativitat i innovació siguin ambiciós, assumint riscos. La cuina l'ha demostrat, el sector de la cuina. Milers i milers de barcelonins, milers i milers de catalans podem fer que siguem un país increïble a nivell d'educació, a nivell de recerca. Si som importants en això, serem importants en tots. No ens pararà ningú. Aquesta part de l'última del pregó la tinguem en la memòria per quan acabi la festa posar-nos a treballar perquè tinguem una ciutat millor i un país millor. Visca Barcelona. Una recepta de passió, de respecte al passat, d'ètica, d'honestetat, de llibertat, de risc, de generositat. I tot això, a més, tu hi poses una cosa especial, que és sentit a l'humor. Que és un sentit especial que ens fa doncs, veure les coses amb una il·lusió i amb un context diferent. Això és el que volem per Barcelona, això és el que volem per una ciutat que vol ser un referent de benestar i de qualitat de vida. Moltes gràcies a tots i que comenci la festa. El pregoner ha signat el llibre d'honor i l'alcalde l'ha obsequiat amb un gegant de plata i una reproducció del cartell d'enguany, obra de Joan Fontcuberta. Els dos han sortit al balcó per contemplar el toc d'inici. La festa major barcelonina ja la podem degustar.